Des d'avui, parlar per telèfon mòbil és més car. L'establiment de trucada passa de 12 a 15 cèntims d'euro per tots els clients de les tres principals operadores de telefonia mòbil: Vodafone, Movistar i Orange. A més, la tarifa general augmenta, també a partir d'avui, entre un 6 i un 25%. Aquest augment compensa, en alguns casos, l'aplicació de la llei que obliga a facturar per segons i que entra en vigor avui. Per tot això, diverses associacions de consumidors han convocat per avui una vaga de mòbils. L'Organització de Consumidors i Usuaris de Catalunya hi dona suport. Ja no estem davant d'un consumidor passiu que li pugen els preus i no diu absolutament res, sinó que davant d'un acte que ell considera lesiu contra els seus drets o contra el propi mercat, es revela, per dir d'alguna manera, amb aquest tipus de vagues que, insisteixo, no venen des de cap tipus d'organisme ni de cap tipus de govern, sinó de la pròpia consciència del consumidor, i és això el que els dona força i, per una altra banda, el que nosaltres també ens alegrem i creiem que és molt positiu que el consumidor sempre es posicioni davant del mercat. De les operadores amb xarxa pròpia, només Yoigo s'ha desmarcat d'aquest augment. Per molts, podria haver-hi una violació de les lleis de lliure competència. Nosaltres entenem que sospitós d'entrada ho és, perquè coincideix amb l'entrada en vigor de la nova normativa, que és a partir de 1 de març, que prohibirà l'arrodoniment a l'alça, i per una altra banda coincideixen amb els preus també, és a dir, els tres operadors importants que hi ha en aquests moments operant a l'Estat passen del 0,12 a l'establiment de trucada al 0,15, és a dir, coincideixen també amb l'import, amb el qual tot això és força sospitós. Per això nosaltres ho vam posar en coneixement, com altres organitzacions de consumidors, davant dels sistemes de defensa de la competència, per tal que es pronunciïn, ja que són ells, únicament i exclusivament ells, qui tenen capacitat i competència per poder actuar en aquest tema. No? I esperem, en qualsevol cas, que es pugui demostrar, encara que aquestes coses acostumen a costar molt, que hi ha hagut una concordança de preus i que, per tant, és una activitat sancionable. Un dels motius de queixa de molts usuaris són les penalitzacions que les operadores imposen a qui hagi firmat un contracte de permanència i vulgui donar-se de baixa abans del termini fixat. Aquestes indemnitzacions poden arribar fins a 150 euros. Tot el tema de les telecomunicacions, i en especial el tema de la telefonia mòbil, és un sector que ens ha donat molt volum de reclamacions, però també és cert i és evident que és com a conseqüència també de que hi ha molts usuaris en aquest sector, no? Sí que és cert que hi ha problemes tant a l'hora de donar-se de baixa, a l'hora de demanar una portabilitat d'una companyia amb una altra, amb tot el tema ara que està molt candent de les penalitzacions per baixes anticipades o per canviar-se de companyia, tot això sempre ens ha donat molts motius de reclamació. D'una altra banda, segons un informe de la Comissió Europea, l'Estat espanyol és un dels que té les tarifes més cares de la Unió. El primer minut de la tarifa més barata per trucar d'un mòbil a un fix costa 20 cèntims. Per trucar de mòbil a mòbil en costa 25. En canvi, a Polònia, el primer minut de la tarifa més barata costa 9 cèntims. A Àustria en costa 10, a la República Txeca 12 i a Alemanya 15.